I una de les coses oblidades va ser l'orquestra Maria Rossi, una orquestra formada íntegrament per dones que es va fer a l'any 30 i que estava composada per Pepeta de Guans, Amanda de Guans, Enriqueta Fornós del Sillero i després Carmeta Vericat, Rosita Vericat i Maria La Sala, Maria del Mestre. Va ser arran que va vindre un mestre castellà que l'home sembla ser que s'havia separat, que s'havia quedat sense un duro i va anar a fer cap a casa d'Enriqueta del Sillero, al bar del Sillero, i allí li va contar les seves penalitats a Enriqueta i Enriqueta amb les seues amigues van organitzar unes classes de música que abans han vist les persones. És a dir, l'arribada d'aquest mestre castellà va omplir la classe de xiquetes i xiquets que van aprendre música. I unes quantes van aprendre música i a més van aprendre a instrument. I per tant, veiem per exemple l'Amanda, que tocava el violí perquè son iaio el tocava i sa iaia, sa retiaia, es va començar a insistir. I després tenim a Pepeta de Guans, que tocava la trompeta, la Rosa Vericat, que era la Rosita la Punxadora, que tocava la bateria, la Carmeta Vericat, que era Carmeta la Perruquera, que tocava el saxofó, i Maria La Sala Robles, la del mestre, que tocava el contrabaix i a més el violí. I Enriqueta Fornós, que tocava el violí. Així es va fer l'orquestra Maria Rossi, que van estar discutint 1000 vegades a veure com se dien, i llavors elles actuaven al Cine Colón. El Cine Colón va ser el primer cine del poble, estava situat al carrer Major, fent xaflant, que tenen la botiga Erlinda i Teresita de Badó, i allí anaven elles i cantaven i feien varietés, i a més com feien cine i el cine era mut, Pepeta de Guans tocava el piano i explicava el que hi havia allí a l'entre. Elles feien els textos de les cançons, feien el vestuari i s'ho arreglaven tot. No hem trobat fotos del Cine Colón. Si alguna persona en té, li agrairem de poder-lo tindre. El teatre que feien era teatre de revista i segons Mandín, que ens ha contat coses de sa mare, cantaven coses de Sarita Montiel també. I una, com seria el Cine Colón, cantaven Colón, Colón 34, que era la cançó de mort. Després, dirien que com elles entretenien a la pagesia, que ja sabeu l'aspre que era viure en aquell temps aquí al poble nostre, ple de quartana i de febres, i llavors, com la gent no tenia diners, pagaven espècies, és a dir, el que podia pagava i el que no portava cacauets o arròs o bé fruita, i així pagaven l'entrada. També l'orquestra Maria Rossi va actuar quan va vindre el Marcelí Domingo a fer míting aquí al poble i veiem les dones que formaven l'orquestra. Pepeta de Guans, Amanda de Guans, i com he dit, tocava el violí, que a més se'n va desprendre la seva filla, li va doldre molt, però li va dir que un violí s'havia de tocar i si no s'havia de tocar, per almenys que se vengués, i li va vendre un senyor del poble que també tocava. També tocava el xilòfon i a més, bàsicament i fonamentalment cantava, perquè tenia una veu preciosa. La Pepeta de Guans, que també era una dona superadelantada al seu temps, que tocava el piano i també la trompeta, i a més era molt trafegante i feia molts vestits i moltes cançons i fins i tot, segons diu el seu fill, després de la guerra es va muntar la botiga, on venia novel·les i tebeos, i que era una persona amb una gran sensibilitat
activitat artística que fins i tot després quan va estar a casa nostra, a la llar de jubilats, feia cançonetes que encara avui se canten. Elles anaven a la platja, a l'any 30 ja anaven així de modernes, és a dir, estaven molt avançades, mentre unes altres anaven en guiso a la platja. Maria de la Sala, Maria del Mestre, son pare era mestre, era un home de Pina de Rio, aragonès, d'Ebro, perdó, i va anar a fer la guerra a Cuba, com molts homes se'ls va tocar en aquell temps, i se comprèn que va fer una escola a Puerto Rico i allí va conèixer a la mare de Maria. I llavors Maria i Clotilde. Clotilde era la mare de Rosita i de Rosita la Punxadora i Carmeta la Perruquera. I llavors son pare era mestre i aquí veiem una foto de l'escola. Les nostres ha costat tindre escoles en decència, però també ja en teníem de feia temps. I després aquí es va casar amb un company de classe de música, que era José Palial. La Rosa Vericat, la Sala, la Rosita la Punxadora, no han trobat retratos d'elles, és a dir, tot això queda obert a que si algú té retratos d'aquesta època, si algú té alguna documentació, els hi agrairíem, perquè ens agradaria documentar-ho bé. I després Carmen Vericat, la Sala, Carmeta la Perruquera, i per últim Enriqueta Fornós, que va ser la que va dinamitzar i que de totes elles, de tot el grup encara viu, que com sabeu tenia el bar del Sillero, el cafè del Sillero, que a més era hotel, per això anaven la gent allí, i que a més després va casar en Àngel i llavors el bar va deixar de ser del Sillero per ser el bar d'Àngels, que molt recordem amb molt de carinyo, sobretot les taronges aquelles i aquells polos d'aigües tan fantàstics. Viu a Tarragona i també tenim preparat un, que ara suposo que ho podem passar, sí? Unes paraules d'Enriqueta, perquè evidentment la seva edat i les seves condicions no li han permès tindre, però sí que gràcies a les noves tecnologies han pogut gravar les seves paraules que us arribarà a tots. Dic que ha estat un deure i que ha estat un honor fer un homenatge de gratitud a unes dones avançades al seu temps que durant els anys foscos del franquisme van estar oblidades i fins i tot criticades i menyspreades, perquè l'orquestra Mari Rossi va ser un desafiament en una societat poc desenvolupada com la dels anys 30 a la nostra zona, on la insalubritat i el patiment era una constant. I elles van intentar treure aquest prou amb la seva música, les seves cançons, el seu teatre i l'amenització de les primeres